Vam conèixer l'institut quan tenien 16 anys. Anàvem junts a classe i s'asseien al costat. Tenien química, estudiaven llengua i s'atreien. Viatjaven per la geografia del cos mentre reien. Passat un temps, ella ha perdut l'interès. Només vol el que vol, sexe, res més, és el motiu de pes. A ella això és l'idol, per això busca consol. El de qualsevol, per parar el seu plor. Si no troba ningú, farà servir l'alcohol. Es nota el cos estrany i té una intuïció. Compra un test d'embaràs i li entra la por. Situació de tensió, perdició, decepció. Té molt de temor a la seva reacció. La millor decisió, saber la seva opinió per trobar la solució i escollir una opció. Vaya putada, se ha quedado preñada. Todo es culpa suya, es una desgraciada. Y ahora no me deja en paz, es una pesada. Estoy pensando en dejarla tirada. ¿Dejarla tirada? Dejarla tirada, para que no la abandone, es una interesada. A mamás y a papás se creía que jugaría, pero no se dio cuenta que yo ya no la quería. Em sento malament i estic sola. Ja no em queden llàgrimes, n'estic farta. Al final s'ha quedat, però ara em controla. De ràbia tremola i els meus amics espanta. M'aparta, m'esgota, m'aïlla, m'explota. Ja no puc més, tot m'ho prohibeix. Si obro la boca, tot m'ho qüestiona. Té una actitud que m'absorbeix. El crío ya ha nacido, todo se ha complicado, te lo juro. Encima no tengo ni un duro. Ella no hace nada, todo el día en casa. Es una mantenida, es vaga y eso cansa. Llego de currar y no hay cena. Por su culpa esto parece una condena. Es una descuidada, la casa da pena. Ordena, maldita gorda, puta ballena. Em va pagar aquell dia, va dir que se'n penedia, però jo sabia que aquella història es repetia. Crits, cops, llàgrimes, ferides i blaus. Com pot acabar ja tot això? Dis-m'ho sisplau. Va arribar un dia en què amb valentia, amb llàgrimes als ulls, vaig denunciar el dolor. Vaig trobar l'antídot, aquella malaltia. Per fi a la meva vida va tornar el color.